Bueno, abans que res, donar les gràcies a l'Ateneu Llibertari de Reus. És la primera vegada que vinc aquí, no he vingut mai, viu aquí al costat. Per venir a parlar sobre aquest tema Barcelona Gol, que bueno, ja fa uns quants anys que en anem parlant, per sort o per desgràcia. Ara feia temps que des de la plataforma no fèiem cap xerrada sobre aquest tema, i al venir doncs, he hagut de refer bastant el PowerPoint que tenia fet, perquè com que canvien molt les coses pràcticament cada setmana que passa, de fet canvien les coses. Fins i tot ja li he canviat el nom del títol de la xerrada, no? Que és Barcelona Gol o com vendre fum, no? Perquè és que abans parlàvem més dels detalls de Barcelona Gol, del projecte, aquests casinos, aquests altres. Ara ja se'ns fa difícil fins i tot això. Ens trobem en una situació que hem passat, doncs, com ara explicaré, pràcticament 4 anys, 3 anys i mig ja, des de la primera vegada que es va parlar d'això, i el que no faré avui tampoc és explicar tot el que va passar al setembre del 2012, perquè ho explicaré molt, de manera molt escueta, però jo crec que és més important el que està passant a les últimes setmanes, als últims mesos. Bé, però posem-nos tot així, fiquem-nos una mica en context d'on venim, no? El 2012 teníem aquell sidral, no?, de l'Eurovegas, si anava a Madrid, si anava a Barcelona... Bueno, al final la qüestió és que l'Eurovegas va dir que s'anava a Madrid, tot i que al final no va anar ni a Madrid ni a Barcelona, però va dir que s'anava a Madrid. I just el dia abans que això passés, l'Artur Mas doncs, anuncia que tenen un pla B, no? I aquest pla B es diu Barcelona World i s'instal·la doncs, en uns terrenys a Salou. Aquí sempre explico que la conya que fèiem aquí els que estàvem en entitat, i estem en entitats ambientals, sempre fèiem la conya, ja veuràs com això de l'Eurovegas vindrà a Tarragona. Doncs mira, va venir a Tarragona. No es deia com el projecte que es pretenia a Barcelona, però li vam ficar el nom de Barcelona World, no fos cas que ens oblidéssim del nom de Barcelona. Doncs bé, ens anuncien això, a més, en un moment doncs, en què també hi havia una convocatòria de eleccions i, bueno, suposo que l'Artur Mas, en principi, no es podia permetre aquest fallo de govern d'haver perdut a l'Eurovegas, no? Bé, per nosaltres, per la plataforma, després d'haver vist com han anat les coses amb els següents mesos de començar a entendre això de què era Barcelona World, la conclusió a la qual vam arribar és que Barcelona World no era el pla B. Hi ha gent que no està d'acord amb això que diem, però nosaltres cada dia que passa hi estem més d'acord, amb el sentit que això era el pla A. I per què era el pla A? Doncs per precisament aquest context econòmic i d'interessos particulars que es donaven i es donen amb els terrenys aquests de Salou i de Vilaseca, del Consorci Recreatiu i Turístic. Són uns terrenys de la Caixa, pràcticament tots, el 90% i escaig. Són uns terrenys de la Caixa que, a més, es van expropiar l'any 89 per fer Port Aventura. Port Aventura, l'any 89, el govern Pujol va fer una llei que justificava l'interès públic per fer el centre recreatiu i turístic. No? S'ha de fer aquesta llei i es va dir, en el lloc on es decideixi fer aquest centre recreatiu i turístic, diguem-ne, prevaldrà aquest interès públic de país de tenir una destinació turística i per tant es podran expropiar terrenys. Aquest lloc escollit, de fet van dividir Catalunya en dos, no? Van dividir Catalunya, quasi com aquí diu, la Catalunya Nova i la Catalunya Vella, van dir a un lloc o a l'altre s'ha d'instal·lar aquest centre recreatiu turístic. Va anar a petar aquí, no? Els terrenys de la zona del Cap Salou, perquè ens puguem entendre. I es van expropiar 800 hectàrees. Sí? De les 800, Port Aventura, els hotels que s'han fet després, el Costa Caribe, ara el Ferrari Land, totes aquestes històries, al final ha acabat ocupant unes 400 hectàrees, en números generals. Per tant, si restem 800 més 400, queden 400. Aquestes 400 és on rau l'interès per fer-hi Barcelona World o una part de Barcelona World. La Caixa, en aquests terrenys, els té des de fa temps. La pregunta que ens fa tothom quan sent a dir això per primera vegada és com pot ser que uns terrenys que es van expropiar i que van anar en mans públiques ara siguin de la Caixa? Això la llei ho permet, eh? No són coses que no s'hagin fet bé, però per desgràcia
la llei ho permet, no? Vas en mans públiques, consorci públic-privat, s'acaben venent, es pot fer, no? I ja són mans de la Caixa. Bé, la Caixa aquí va intentar fer doncs, el seu dia des de camps de golf, que estan construïts, de fet, alguns. Hi ha tres camps de golf, que us convido a visitar-los, qualsevol època de l'any no hi ha quasi ningú. Llavors és una zona doncs, que econòmicament doncs, no acaba de funcionar. Va voler fer també una zona com de xalets de luxe vinculat al camp, als camps de golf, que fins fa 4 dies la web encara funcionava. Jo crec que si fiqueu Lumine el Google encara funciona i podeu comprar xalets d'allà, tot i que no us permetrà pagar segurament, però encara hi ha la web que funciona i podeu veure què és el que estava pensat a fer, que precisament era això, fer com una zona de camps de golf amb xalets d'alt standing. Van fer fins i tot els carrers, les faroles, no? Van començar a construir-hi, no? Els carrers bàsicament, però xalet ni un. Amb això que volem dir, que a vegades també quan hi havia el discurs al seu dia, que ara ja no ho diuen perquè saben que és fals, que el discurs que era, doncs, que Barcelona World ja està tot fet, només cal construir els casinos, deien, no? Això és mentida, deien, és que els carrers ja estan fets. Això és amb una part, que era a la part aquesta de dins dels camps de golf on anaven els xalets, els casinos i els resorts turístics no van amb aquests terrenys, sinó que van amb uns terrenys que s'haurien de començar a construir de zero, vale? En el fons, la Caixa què fa? Com que té aquests terrenys que no aconsegueix vendre xalets i que li piquen i que no deixen de ser doncs, el que se'n diu per la banca un actiu tòxic, no? Busca el que hem batejat nosaltres com el tonto útil. No? Què és el, qui era el tonto útil? Doncs el grup Veremonte. No? El grup Veremonte, que si recordeu a parlar, doncs, era el que sortia a Notòria Dret a explicar què seria Barcelona World amb el seu delegat aquí a Catalunya, el senyor Xavier Atzadà, arxiconegut a Tarragona, el Banyuelos, arxiconegut al País Valencià i al Brasil per les seves operacions especulatives i per enviar a la ruïna famílies i empreses senceres, doncs aquest grup és el que li encarrega la Caixa tirar endavant això. Això no va sortir mai a la premsa, que la Caixa encarrega Veremonte, però queda ben clar. Queda ben clar amb el que explicaré després. No? Bé, i al setembre del 2012 s'esdevé aquesta fotografia. Aquesta fotografia és genial per explicar Barcelona World. Sempre la posem. Això és de setembre del 2012. Eh? Qui hi ha al mig? Hi ha el president de la Caixa, el Feiner. Està al mig de tot. Eh? Si us hi fixeu, de la resta, entre cometes, ens els hem ventilat a tots. Eh? Hi ha el Mas, hi ha el que el seu dia era conseller de territori, el d'empresa, hi ha el Banyuelos, hi ha el Mascoler, hi ha el Gordó i hi ha l'Atzarà. D'aquests, sobre el mapa de Barcelona World no en queda cap, però el de la Caixa sí, eh? És a dir, l'eix principal de Barcelona World, que és, torno a dir-ho, que és la Caixa, aquests continuen en el mapa. Però si fixeu, en el discurs i en les compareixences i en la defensa de Barcelona World, la Caixa només va sortir el primer dia, que era aquí. Després no l'hem vist més, però com explicaré després, la Caixa és qui signa els contractes per algunes coses que han passat per aquí al mig. Bé, per tant, la pregunta, què és doncs, Barcelona World? Doncs ho tenim ben clar, i jo crec que ja no hi ha discussió sobre això. És un resort basat en tres eixos principals: casinos, àrees comercials de grans marques i hotels. Això no és que ho diguem nosaltres, sinó que ho diu el mateix pla director, que estipula quants metres quadrats hi haurà per casinos, quants per hotels i quants per centres comercials. Per tant, com us deia, doncs, aquí hi havia doncs, el grup Veremonte, aquest grup famós que anuncia al setembre del 2012 una gran inversió de 4.800 milions d'euros, anuncien al seu dia 6 grans complexos de 87 hectàrees amb 12.000 habitacions i que començaria, això ho van dir, que començarien les obres al setembre del 2013, estem a abril de 2016 i estem en la situació que estem. Bé, al cap d'un temps, d'uns anys, Veremonte fot el camp. I aquí entra l'Incasol. Per això, abans de parlar què hi pinta aquí l'Incasol, deixeu-me parlar això de que Veremonte fot el camp. Veremonte fot el camp després d'haver aconseguit la seva funció. Veremonte, no, el grup Veremonte, el Banyuelos i l'Atzarà, nosaltres que vam investigar una mica qui eren i què es dedicaven i això, mai en la seva vida s'han dedicat a fer ni casinos, ni destinacions turístiques, ni hotels, ni coses d'aquestes, no. El grup Veremonte, bàsicament,
s'han dedicat a la compra-venta d'actius, a la compra-venta d'empreses, d'accions, de terrenys. Aquest és el seu negoci. Per tant, el grup Veremonte, i en concret el Xavier Atzarà, una persona amb moltíssima influència política a Tarragona, el seu germà, gerent de la xarxa sanitària Santa Tecla, amb això crec que ja us ho dic tot, doncs a través de l'Atzarà, la Caixa, van a buscar Veremonte per quin motiu? El van a buscar bàsicament per dos motius. Bueno, per un motiu principal, que és anar al Parlament i convèncer a qui sigui el Parlament i a la societat de Tarragona de que això és molt important i que cal modificar les lleis i cal tirar endavant una modificació del planejament dels terrenys. Un cop això va estar fet, és a dir, un cop el Parlament va aprovar la modificació normativa que ara explicaré, i un cop que el govern de la Generalitat, l'anterior govern, va començar la tramitació del pla director, un cop això va estar complert, just va ser el moment en què Veremonte marxa. I és el moment en què la Generalitat li demana que compri els terrenys. Escolta'm, si tu ets l'inversor, compra, o si més no, aquestes empreses que tu has dit, Hard Rock, Melco, aquesta gent, que ara en parlarem, aquesta gent que has dit que volen venir, doncs que comprin els terrenys. Un cop se li demana això, Veremonte diu, i saps què? Nosaltres marxem, això no ho veiem clar, no sé què, però la llei ja l'han aconseguit canviar, han aconseguit començar la modificació del planejament dels terrenys, i per tant, si tot això acaba amb èxit, el valor d'aquests terrenys, propietat de la Caixa, han augmentat. Per tant, l'objectiu era ben clar, i n'estic convençut que Veremonte, en aquest sentit, ha cobrat de la Caixa per la funció que havia de fer. No en tenim, en aquest sentit, cap dubte. I per si això no fos prou, davant del drama que Veremonte marxés i que aquest projecte pogués caure, apareix l'Incasòl com a gran salvador. L'Incasòl és l'empresa pública de la Generalitat, l'Institut Català del Sòl, que bàsicament se dediquen doncs, a tirar endavant polígons logístics, a zones d'indústria, no? Una mica jugar aquest factor d'incentiu, de compra-venta de terrenys, de fer grans polígons, no? En cap moment s'han dedicat a fer ni centres d'aquests de turisme, ni hotels, ni que diguin, en cap moment s'han dedicat a això. I de fet l'Incasòl molts cops entra en joc, no sempre, però molts cops entra en joc quan tenen terrenys de l'Incasòl, perquè l'Incasòl té molts terrenys a Catalunya, no? I l'Incasòl a vegades ha jugat també amb aquestes operacions de compra-venda de terrenys per després posar-s'hi pel mig, amb el sentit que com que són terrenys de l'Incasòl, no? Però no és el cas. Aquí l'Incasòl apareix per gestionar, una cosa molt estrany, però per gestionar els terrenys de la Caixa. I és així com signen aquest contracte d'opció de compra condicionada. El cognom és important, eh? Aquest contracte el signa la Caixa amb l'Incasòl. I per què signa un contracte la Caixa amb l'Incasòl? Doncs perquè l'Incasòl exerceix el paper de buscar comprador. És a dir, exerceix el paper que havia fet fins ara el grup Veremonte. Com que Veremonte no se'n surt, en principi, tot i que Veremonte va anar a buscar inversors de la mà del Mas Colell i vària gent del govern a les clavegueres de Macau, van portar Melco, doncs malgrat això no se'n surten i diuen que això ho faci l'Incasòl. Signen aquest contracte, que per cert caduca el juny del 2016, i quan diem contracte d'opció de compra condicionada, quina és la condició? Doncs precisament marcar les condicions urbanístiques que la Generalitat hauria de tirar endavant en la modificació del planejament. Preguntareu, això és legal? Resposta, no. Claríssimament, i això ho van portar el síndic i ens ha donat la raó. No ho va fer massa públic, però ens ha donat la raó en el sentit de que no pot ser que abans que s'aprovi una modificació d'un planejament ja hi hagi un contracte tancat entre la Generalitat a través de l'Incasòl i el propietari dels terrenys per com han de ser les condicions. Les condicions, què vull dir amb condicions? Pues tants metres quadrats destinats a hotels, tants metres quadrats destinats a no sé què. Això surt aquí. I a més, amb un annex
al final que diu, si no es compleixen les condicions estipulades en aquest contracte no serà vàlid. No? Quan els hi hem dit això a la cara a la Generalitat, al mateix conseller, diu que no, que això no, no és del tot així, no sé què. És així, perquè surt escrit i ha quedat clar. No? Bueno, aquesta és la situació. I amb tot això, doncs, al final, l'última cosa que tenim a sobre la taula doncs, és una modificació del planejament que preveu quatre zones doncs, de casinos, hotels, centres comercials, centres de convencions, algun camp de golf, tot i que ja estan per allà al mig, els camps de golf, estadis, bueno, diferents opcions, i ja poso punts suspensius perquè han dit mil coses, des de que farien un... com he dit aquest capítol del Simpson, que veu un de fora i diu fareu un mono rail. Pues ja, no és conya, vull dir, amb unes de les declaracions sobre Barcelona Gold, ho van dir, eh? És que fareu un mono rail, quan ho van dir, ràpidament, que això em sona al Simpson, realment. El panorama i el mirall amb el qual tenim és aquest, és que això sembla un capítol del Simpson, no? I anuncien al seu dia 17.000 llocs de treball, 10.000 directes, 7.000 indirectes. Aquí veig que el text se m'ha quedat tallat. I ara hi ha les últimes declaracions oficials, ja parlen de 9.000. Però bueno, és a dir, en aquest sentit què volem dir amb això? Que no hi ha cap base ni cap estudi que justifiqui que se'n generin 17.000, se'n generin 9.000 o se'n generin 2.000 o se'n generin 50.000. I no ho dic jo com a plataforma, sinó que ells mateixos, ara fa poc, amb unes declaracions a la xarxa de televisions local, el representant de Pimec Tarragona, en sec, no sé si ho tenia massa pensat de dir-ho, però ho va dir en sec. Va dir, escolta'm, és que no hi ha estudi econòmic financer del projecte Barcelona World. I el tio va dir, clarament, no hi és. I ho va dir Pimec, no ho va dir la plataforma Aturem Barcelona World. Ells mateixos admeten que no hi ha un estudi econòmic sobre aquest projecte. Per tant, sense estudi econòmic, segurament se fa difícil plantejar si això generarà 17.000 llocs de treball, 10.000 o 5.000. Però bueno, en tot cas, després en el debat parlem sobre aquesta qüestió tan amplement com vulgueu. En fi, el projecte on se situa? Doncs bueno, en aquest triangle, no? Del Cap Salou, entre Salou, La Pineda, Vilaseca, i marquem sempre el polígon petroquímic. I per què el marquem? Doncs perquè doncs, hi ha uns plans, per exemple, de risc químic que estipulen clarament fins a on es pot construir, fins a on no. I a més a més hi ha un pla precisament que el podríem batejar com de conciliació entre el turisme i l'indústria, un pla del 2003, que precisament marcava els límits doncs, de construcció de zones com Port Aventura i si Port Aventura es volia ampliar fins on ho podien fer i el mateix per l'indústria química. I aquest és un debat que no s'ha tingut en compte fins a ultimíssima hora amb l'última versió del pla director que semblava que comença a incorporar aquestes qüestions vinculades al risc químic, però al començament en aquest sentit ningú parlava. Bé, poso aquest esquema perquè aquest esquema ja el podeu borrar de la vostra ment, perquè això és el que el grup Veremonte deia que volia fer. Era tan divertit que jo ho poso perquè és que és fantàstic. Parlava d'aquests noms tan de Tarragona, Barcelona World, Barcelona Village, Barcelona Park, Barcelona Beach, per explicar el que volíem fer, no? Amb aquests terrenys. A la part de dalt, pintat de color blau, hi havia el que és Barcelona World com a tal, no? Que és la zona pròpiament de casinos i tot plegat. A la zona de baix, aquesta zona més verda, Barcelona Village, no? Barcelona Park, Barcelona Golf... Això és els tres camps de golf que us deia que avui dia hi ha allà, doncs són aquests, és aquesta zona. I Barcelona Beach és la platja llarga de Salou de tota la vida, que li vam ficar el nom Barcelona Beach, no? Però és la platja llarga de Salou, no té més. No. Però el més divertit de tot és que el seu dia, i això ho explico perquè és molt divertit, perquè deia, no, és que... Barcelona World, deien, tindrà una zona verda més gran que el centre del parc. Deien, tindrà una zona verda de 220 hectàrees, que és la zona aquesta de pintada de color verd, que al seu dia li deien Barcelona Park, ara més l'última vegada deien Barcelona Village, no? Després fèiem números i deia, hòstia, de les 220 hectàrees, 90 són els camps de golf, no? Que actualment ja hi són. Llavors, el que era el camp de golf el batejaven ells com a
com a zona verda per vendre-ho, no? Llavors, bueno, ningú posa en discussió si el Camp de Golf és de color verd o color vermell, però dir-li això a zona verda, doncs segurament era una mica la manera de vestir aquesta qüestió, no? Bé, l'última imatge així gràfica que surt per la premsa i les coses és aquesta que veieu aquí. Bueno, perquè ens situem, això d'aquí baix és la zona que se'n diu Xalets de Salou, on hi ha el club de tenis de Salou, si coneixeu aquella zona, val? Aquesta carretera d'aquí és la carretera de Tarragona-Salou, i aquí darrere, si ho veieu, ja hi ha el parc temàtic de PortAventura. Ara mateix, on es concentra bàsicament l'ús principal de Barcelona World, i el que afecta només el pla director, és entre la carretera de Salou i Tarragona i el parc temàtic. Aquesta franja que veieu aquí, que és on se situen aquests blocs dels casinos i els hotels, és la zona principal d'actuació del pla director. Amb l'anterior dibuix, amb aquest d'aquí, sí, s'afectava tot l'àmbit, tant el que quedava per damunt de la carretera com el que quedava per sota, els camps de golf, tot això, també s'incorporava en la modificació del planejament, però a última hora això, per sort, va saltar. I això és el que tenim, el dibuix únic que tenim sobre el que al principi hauria de ser això de Barcelona World. Aquí veieu una foto des de la zona dels camps de golf, al fons veieu PortAventura, doncs entre els camps de golf i PortAventura, que hi ha franja, aquí és on suposadament anirien instal·lats els casinos. La zona del camp de golf, doncs, està, com us podeu imaginar, tota envoltada, doncs, per tanques, és una zona, diguem, particular, no hi pots entrar aquí. Això també és una de les queixes que s'han donat, i molt activament, també sobretot pels veïns d'allà, és a dir, que no volen continuar amb projectes en aquell territori, que el que facin és tancar-ho tot, com ja és PortAventura, com ja són els camps de golf. Bueno, i anem a parlar una mica de qui hi ha aquí darrere, no? Suposo que ja, després de més de 3 anys, ja tothom ha sentit a parlar, no?, d'algunes de les empreses, però és que aquí n'han passat moltes, d'empreses per aquí davant, sobre la discussió aquesta de Barcelona Golf. Ha passat des de l'empresa Melco, que és una de les que encara avui dia, doncs, diuen que volen invertir. Qui és Melco? Melco és una companyia de casinos de la zona de Macau, sí? Una zona potencial de casinos, l'estil podríem considerar com Las Vegas, però al sud-est asiàtic. Melco és una companyia que als Estats Units, en alguns estats, per informes policials que els vinculen directament amb la màfia xinesa, tenen l'accés vetat. Aquesta companyia és una de les que han mostrat l'interès més fort per poder venir, i són els que Mascolell i companyia els van rebre amb els braços oberts i els van obrir les portes a tot arreu perquè vinguessin aquí. Aquesta altra companyia, els del Balue aquest, qui són aquests? Aquests ja fa temps que no ens sentim a parlar, però al seu dia van venir a compareixer a la Cambra de Comerç, són els de l'outlet de La Roca del Vallès, correcte, són els que gestionen l'outlet d'allà, que gestionen grans marques de centres comercials. Melià, per cert, empresa que sortia a Los Papeles de Panamá, aquesta empresa surt a Los Papeles de Panamá. Són una de les empreses, tot i que fa temps que no ens sentim a parlar, molt de temps, més de 2 anys que Melià ja no sembla que vulguin fer res aquí a Barcelona Golf, però al seu dia també van dir que vindrien aquí i farien els hotels, els casinos. Hard Rock Café, aquestes són els que sembla que sí, aquests segur que faran el Barcelona Golf. L'última, la millor de tot, va ser que el Puigdemont un dia va dir: la setmana que ve farem una declaració superimportant sobre Barcelona Golf. Resulta que era que tenia una trobada amb els de Hard Rock. La trobada aquesta va durar pocs minuts i van fer una roda de premsa. Bé, analitzem què van dir en aquesta roda de premsa. Surten i diuen: farem una inversió de 2.500 milions d'euros. Hard Rock, només Hard Rock. Diu: nosaltres farem inversió de 2.500 euros. Bé, agafem els números del pla director, és a dir, els números que estan per escrit. Quant costa la inversió de Barcelona World en el seu conjunt? 2.500 milions d'euros. Llavors, casualitats? Totes. És a dir, casualment surt una empresa, no 4, com les que en principi haurien de venir, sinó que en surt una, i aquesta una li fan dir que digui la xifra global
de la inversió, que són 2.600 milions, i això està escrit, no és una xifra que ens hàgim tret de la butxaca, en concret 2.645 milions d'euros, no? Bueno, en aquest sentit li podem donar més fiabilitat o menys. Nosaltres no... Soc jo que sona ja. Bueno, li podem donar això, una fiabilitat més gran o menys gran, però el que ens queda clar és que aquestes empreses ara mateix l'única funció que fa és estar a l'espera de si això doncs tira endavant amb les condicions que ells demanen, potser sí que fan el pas. Però perquè això és una idea, no sé si ho vau veure a la premsa, casualment Melco i Hard Rock ja han tirat proposta d'inversió d'una xifra bastant semblant a Xipre, aquest fa 15 dies. I fa dos dies vaig parlar amb un periodista, coneix molt la zona de Turquia i de Xipre, i vaig preguntar, escolta'm, això de casinos i Xipre, què? I diu, no, diu, la zona turca de Xipre és la zona de casinos, clarament. I no dels casinos que puguin venir aquí a Salou, sinó dels casinos de debò, que diem, no? Llavors, plenament normal que empreses com aquestes, vista la situació d'aquí, ja estiguin tirant propostes d'inversió amb altres països. Bé, la següent empresa, Invest Industrial, aquest nom tan bonic, darrere hi ha Port Aventura, vale? Invest Industrial és qui té ara mateix el 50,1% o 50,1% de Port Aventura. L'altre, el 49% i escaig, té un grup d'Estats Units amb un nom molt estrany, no recordo mai com, FJK, o com el president Kennedy, doncs, semblant amb les lletres canviades, una cosa així. Invest Industrial, que és Port Aventura, sincerament, aquí opinió personal, no opinió de la plataforma, jo crec que són els qui faran el pas, tard o d'hora. Port Aventura, si us hi fixeu, en la primera declaració sobre el Barcelona World no van sortir. Van sortir al cap d'un any. Al cap d'un any o un pèl més van sortir i van dir, escolta'm, nosaltres estem interessats en que si això tira endavant poder-hi fer alguna cosa. No? I per què ho van dir això? Perquè Port Aventura, bueno, dintre del que cap, com a model de negoci, s'ho han sabut muntar força bé en aquest sentit. No? És a dir, a mesura que creien que hi podria haver una demanda que justifiqués una ampliació i coses que veiessin que pogués funcionar, van ampliant. No? I en aquest sentit, amb aquests terrenys, com que saben que amb la planificació anterior, no amb la que pugui venir, amb la planificació anterior ells ja podrien fer ampliacions, doncs evidentment s'hi posen allà per lo que pugui passar. Si us hi fixeu, amb el parc Ferrari, nosaltres com a plataforma no hem dit massa cosa. I per què no hem dit massa cosa? Doncs perquè precisament és una instal·lació que ens dolgui més o menys amb la planificació vigent, no amb la nova, amb la vigent ja podríem començar a construir, no hem demanat modificacions normatives a ningú, no hem demanat cap baixada d'impostos i a més tenint els terrenys i els diners. I per tant, si ho volen fer, van anar a demanar la llicència d'obres i l'endemà mateix, com aquí diu, van poder començar a construir, no? I així ha estat. Caesars és una altra empresa de casinos que al final ha desaparegut del mapa, però al seu dia va dir que també s'hi posaria, i el grup Paralada són els casinos catalans, que són uns dels que s'han presentat en una cosa que ho van batejar com a preconcurs de llicències de casinos, que era com una crida d'ell de dir, escolta'm, qui s'hi vol posar, no? I s'hi van posar el grup Peralada, Carroc i Melco. El grup Veremonte també, s'hi va posar el seu dia, però el grup Veremonte al final, com que va saltar, van marxar. Bueno, però, com us deia, d'aquestes empreses n'hi ha quatre doncs, que ara mateix poc o en sabem d'elles, i aquestes altres tres que, bueno, són les que ara, almenys a sobre la taula, podrien estar. I com s'ho han manegat? Tot això per poder tirar endavant, doncs, com us deia abans, aconseguint que el Parlament modifiqués la normativa. Amb què la va modificar? Doncs van modificar precisament aquesta normativa que us deia de l'any 89 que va servir per expropiar aquests terrenys de Port Aventura. Doncs modifiquen aquesta llei. Per què la modifiquen? Doncs perquè aquesta llei no permetia que, per exemple, hi pogués haver casinos en aquests terrenys. Per tant, s'havia de modificar, evidentment, aquesta normativa. Aprofiten, però, com que la llei té aquest nom tan bonic i al final acaba I d'establiment de normes en matèria de tributació de comerç i joc. Això bàsicament serveix per poder abaixar els impostos. No?
els casinos, una part impositiva dels casinos, no tots els impostos, però una part, que fins llavors estava doncs amb uns impostos entre el 20 i el 55%, en funció de quants més ingressos tenies, doncs més impostos pagaves, entre el 20 i el 55, se'ls hi rebaixa a tots el 10, a tots, tant els casinos que poguessin venir a Barcelona World com els quatre casinos que avui dia ja hi ha a Catalunya. Bé, la Generalitat, el Parlament, l'únic informe que tenia per justificar aquesta rebaixa era un informe d'una pàgina, bastant trist tot plegat, perquè és un informe que simplement diu, bé, amb els impostos que hi havia abans, entre el 20 i el 55, es recapten 25,6 milions d'euros, no? Baixant-ho al 10, queda a 8,3. Això, fins aquí, les matemàtiques surten, no? Per tant, perdem 17,3 milions d'euros. Per cert, en la primera versió d'aquest informe hi havien fallos de sumes, que van dir, escolta'm, aquí hi ha fallos, i van dir, ah, és veritat, i van, ho van corregir. Aquest era el nivell, llavors diu, però no patiu, que tot i perdre, això està aquí, perdre els 17,3 aquest, un nou casino, un de nou, a Barcelona World, no quatre, sinó un, el 10% recaptaria 36,6 milions d'euros, per tant, els 4 més 1 són 44,6 milions d'euros. Per tant, amb la situació anterior, guanyem 19 milions d'euros. No? És a dir, tot i estar al 10%, com que n'hi haurà un que serà tan bèstia, no? Que serà tan bo que podrà recaptar tants impostos, guanyarem 19 milions d'euros. Casualment, la xifra aquesta és més que tots els casinos de tot l'estat espanyol, un sol casino, llavors no s'aguanta massa per enlloc, i tenint en compte que hi havia darrere del govern anterior, que era el mateix grup Veremonte, estem convençuts, a més veient que a més hi havia fallos amb les sumes, doncs que qui havia fet aquest informe van ser els mateixos inversors, no? I aquesta era l'única dada que tenien els diputats per aprovar això, l'única, Us puc assegurar que en la tramitació de la llei no hi havia cap altre informe econòmic de res, i això ens ho han dit els mateixos diputats de diversos grups polítics, no només dels que estaven més en contra, sinó també d'alguns polítics que estaven a favor. No? Bé, aquesta modificació de llei també, doncs, el que fa és concentrar els nous casinos que hi pugui haver a Catalunya, no n'hi podrà haver, només podran concentrar-se aquí en el recinte aquest del Consorci Recreatiu Turístic. I, a més, la llei els hi permet la possibilitat de que si la gent no té diners, no patim, que els casinos ens donaran crèdit. Això és una cosa impensable, una cosa que hi havia informes interns del govern que deien que això ni hablar, i ho van tirar endavant. Si no tens diners, no pateixis, que el casino te'ls donarà. Això és una qüestió que, a més, els afectats pel joc, les associacions d'afectats pel joc, havien ficat el crit al cel, de que, sisplau, això no ho fessin, i això no va ser així, i ho van incorporar. A més, la llei, doncs, deixa la porta oberta a la gestió dels casinos per empreses de dubtosa de confiança, com per exemple Melco. Ells ens diuen que no, que van posar filtres. Quins eren aquests filtres? Doncs la llei estipula que poden venir empreses que hagin comès fins a... És a dir, en poden haver comès dos, faltes molt greus en matèria d'impostos, tributs, sobre el joc, i només se'ls exigeix, que podríem dir, 2 anys de mans netes en matèria de blanqueig. És a dir, si fa 2 anys havien fet qualsevol cosa, no passa res. Melco, en aquest sentit, podria perfectament venir. I al final, doncs, amb un acord entre Convergència i el Partit Socialista, van tirar endavant aquesta modificació de llei, no? Com us deia, doncs, ara entra l'Incasòl en joc amb aquesta opció de compra de 18 mesos, com us deia, caduca el juny de 2016 i està destinada a que caduqui segur, perquè el juny de 2016 no estarà això finalitzat, està clar. I nosaltres ens preguntem si fins a quin punt aquest ens públic té massa ètica per poder entrar amb aquesta jugada, i mostrem una incertesa sobre què pot passar en el moment que això caduqui. No vull dir amb això que l'Incasòl acabi comprant els terrenys, perquè no hi ha un punyetero duro,
però sí que és incert la situació que hi pot haver d'aquest contracte i els terrenys com acabarà, sobretot tenint en compte que aquí a darrere és la Caixa. Quan? Doncs aquí abans teníem, jo tenia tres diapos diferents per explicar el termini, això. Ara ja poso això només, tardarà el temps que faci falta. I això ho dic sobretot per una cosa que em molesta molt aquests últims mesos. No? I a mi personalment, bueno, els que ens dediquem doncs, a temes de normativa i a temes ambientals, em molesta molt veure com, escolta'm, tenim una llei d'urbanisme que marca uns terminis, tenim un marc legal que fixa perfectament si vols fer un pla director, quin és el pla que has de seguir, que ho has de sotmetre a exposició pública, ho has de passar per la comissió d'urbanisme, sotmetre consultes, no sé què. I doncs, aquesta gent, els de Barcelona World, han demanat, no?, a modificar unes lleis al Parlament, que se'ls va fer per tràmit d'urgència, eh? Vull dir, poques lleis se tramiten per tràmit d'urgència. Doncs per tràmit d'urgència se'ls va modificar la normativa, que en menys d'un any ho teníem fet i validat pel Parlament. Van demanar fer un pla director i ara encara a sobre, el que molesta més és això, que encara ens diuen que això va lent. No, escolta'm, se us ha ficat tot de cara per poder fer el més ràpid possible, no? Tràmit d'urgència, el pla director, vinga va, amb els terminis justos, que passi per comissió d'urbanisme, i ara encara ens, això, encara ens sentim a dir que això va lent. Llavors, quan ara se'ns diu que si això està parat per culpa dels que hi estem en contra, em pregunto, escolta'm, heu tingut 3 anys això de cara i no ho ha tirat endavant, o està que penja d'un fil, no? Llavors, la pregunta és, la culpa d'això és només dels que hi estem en contra, que hem fet pressió i hem anat a parlar amb moltíssima gent, però segurament els motius pels quals ens trobem en aquesta situació, que això està parat, no és només nostre, sinó que aquí hi ha motius, segurament de fons, que fa que això no s'aguanti per enlloc i, per tant, no estigui tirant endavant. I com deia en una vinyeta al Faro el dia de Tarragona, no? Tot ja ningú se'n recorda de res, tot està oblidat, ni les inversions, ni els 6 resorts, ni els 300 milions, ni les Smart Cities, perquè també deien el seu dia que hi hauria Smart Cities a dins de Barcelona World, per dir que no quedi. Van dir que hi hauria un Beach Club, no? També. Van dir de tot, el seu dia, que hi posarien. I de tot això, doncs, ja, evidentment, ningú en parla. I ara l'única discussió és si serà Hard Rock, si serà aquest altre, o el tema estrella, que no en parlo gaire, però si es farà la consulta sobre Barcelona World, si s'ha de tirar endavant o no s'ha de tirar endavant. La meva visió és que la consulta, evidentment, no es farà. Estic convençut que no es farà la consulta. Tant de bo es fes, però no es farà. Per què ho dic que no es farà? Doncs perquè si Junts pel Sí, el govern de la Generalitat, és tan valent de fer una consulta sobre aquest tema, hi ha temes de país tan o més importants que Barcelona World per consultar, i aquí estarem per demanar que també es consulti sobre molts altres temes. I per tant, estic convençut que no es farà la consulta sobre Barcelona World. I de fet, jo crec que va ser més una qüestió que va soltar de cop el Puigdemont, perquè després quan sentís a parlar la resta, el Junqueras, l'alcalde de l'Ou, el de Vilaseca, el de Tarragona, que cadascú anava per lliure, parlant sobre el tema consulta, que si s'havia de consultar Salou, consultar Salou, Vilaseca i la Canonja, quasi, s'havia de consultar la província de Tarragona, havia de consultar el Camp de Tarragona, consultar de Catalunya, bueno, en fi, que vèiem com que les versions sobre aquesta qüestió eren bastant distants les unes amb les altres, no? Bueno, jo com a tal, massa cosa més a dir no tinc. Tinc més informació per aquí, però prefereixo que en base a les preguntes que tingueu i el debat que pugui sortir anar explicant si voleu altres qüestions. Així que endavant si teniu dubtes o preguntes i les puc respondre. El 89, quan van expropiar, sí. Allò era de pagesos i de... Sí, vale. De bastants, perquè a més eren finques molt petites al seu dia. Bueno, ara que preguntes això, va bé que preguntis aquest tema, perquè aquí hi ha una qüestió, que és que es va expropiar l'any 89 per un ús concret, no? Que era el que preveia la llei de l'any 89. No? Que això es va acabar convertint doncs, en uns plans parcials en funció del que deia la llei del 89, que permetia fer doncs, un parc temàtic de Port Aventura, els camps de golf i això. Bé. En el moment que tu canvies això, és a dir, tu ja dius, bueno, escolta'm, saps què?
aquí també hi posarem uns casinos. I saps què? Aquí passarem, doncs, de les xifres exactes, eh? Passarem de que s'hi pugui construir d'uns metres quadrats, diguem-ne, de construcció de 742.000 metres quadrats en aquests terrenys, a passar-ne a 1.798. És a dir, un increment d'un milió de metres quadrats de més. Clar, amb aquella gent se li va pagar per una cosa concreta. Si tu això ho augmentes i a més incorpores nous usos, la llei d'expropiacions, en aquest sentit, diu ben clar que a aquesta gent se'ls hauria d'indemnitzar. I això no ha passat. Un exemple, per exemple, el tenim aquí al costat, a l'aeroport de Reus. L'aeroport de Reus, quan es va expropiar per usos militars. Després ha estat un aeroport comercial. Els propietaris van demandar-ho i van guanyar. I com aquests n'hi ha molts casos, eh? I no denunciaran. Bueno, això és l'as que tenim nosaltres. Nosaltres ja ho hem dit clarament, i ara ja ho diem a nivell públic, eh? Si el pla director continua el tràmit, presentarem denúncia. Ja hem parlat amb advocats, hem parlat amb antics propietaris i estem disposats, perquè si ho presentem guanyarem. Llavors, i això serà un cost per les arques públiques, eh? I no de 2.000 euros. No, és que són qüestions que no es tenen en compte i cal recordar aquests anys d'on venen, eh? L'any 89 es van expropiar. Per fer Port Aventura, eh? Ja, evidentment, posem molt en dubte que això es pogués fer, però per desgràcia el Tribunal Constitucional li va donar la raó que es pogués fer així. Penseu que van arribar al Constitucional, eh? Alguns propietaris. Al final ja van donar la raó. Però... I penseu que el portaveu que hi va haver el seu dia de la plataforma de pagesos que hi havia allà contra això, ha fotut el camp del poble, de Vilaseca. No viu allà, eh? Per les pressions, amenaces i de tot que va patir el seu dia. I aquesta és la situació que hi ha. I ell, com ell, uns quants més. Eh? Realment la pressió que hi va haver el seu dia va ser molt forta. I ara quan sentim el Batet, sobretot, per exemple, que diu és que sempre esteu en contra de Port Aventura, no sé què. Dic, no, escolta, els que el seu dia estaven en contra de Port Aventura no estaven en contra del parc temàtic com a tal. Estaven en contra de la manera com es va gestionar allò. No? Que en base a una llei del govern Pujol que permetia expropiar al·legant un interès públic, un parc temàtic. No? I a més, si això no fos prou, doncs ara s'incrementa el valor amb un milió de metres quadrats més. Que vagin fent, però ja et dic, si el pla director continua endavant, això ho tirarem endavant nosaltres, segur. En tema de medi ambient, quins són els punts forts que podem tenir en contra del projecte? Perquè jo sé que hi ha la bassa aquesta, bueno, de la Séquia Major. Sí, estàvem l'altre dia de fet i llavors com afectaria aquesta zona ja és voltant. Bueno, el pla director, la Séquia Major la deixa tal i com està. Realment nosaltres ja ens podíem pensar coses estranyes, però fins al punt de que es carreguessin la Séquia Major hauria estat el màxim ja, perquè a més la Séquia Major és un espai del PEIN, és a dir, de la xarxa Natura 2000. Per tant era difícil i pràcticament impossible que la toquessin, no? Ara bé, no és el mateix tenir doncs, una zona com la Séquia Major que si ho has visitat ara, doncs sí que està envoltat d'alguns blocs de pisos de la Pineda, els camps de golf, no és el mateix això que tenir-ho doncs, envoltat de noves carreteres, d'edificis de més de 100 metres d'alt i amb una pressió humana molt bèstia com les que podria venir amb Barcelona World. I l'altra qüestió ambiental que nosaltres sí que hem dit és tot el tema vinculat doncs, al consum doncs, que hi podria haver d'aigua, doncs, per exemple, tot i que ens diuen que està garantit. I de fet, si fas números, et surten en aquest sentit, és a dir que en principi, en sentit estricte, hi hauria l'aigua disponible com per, diguem-ne, per aquests consums. Què passa? Doncs que les reserves del Consorci d'Aigües, de l'aigua de l'Ebre, vamos, hi ha algunes d'aquestes que en principi, entre cometes, estan guardades per futurs desenvolupaments de pobles i ciutats amb plans parcials en vigor, que quan se van tramitar aquests plans parcials van haver de presentar uns documents conforme aquesta aigua hi és per quan faci falta. Aquesta aigua és la que ara Barcelona World, bueno, el pla director, considera com a disponible. És a dir, evidentment, si fan primer Barcelona World que la resta de plans parcials previstos i per haver
el Camp de Tarragona, doncs ells van abans, perquè ho han començat a construir abans, però fins a quin punt això és ètic i és correcte, no? A fer-ho així. Una pregunta. Sí. Si es fa el referèndum, a part de votar els que tenen el terreny, els veïns protegen el terreny, els que tenen l'aigua també votaran? Bueno, nosaltres en aquest sentit creiem que qui ha de votar és tot Catalunya, si es fa el referèndum, eh? Per què ho diem? Doncs perquè, escolta'm, si el Barcelona vol, per fer-se, ha demanat a un Parlament que modifiqui les lleis, ha demanat a un govern que passi un pla director, és a dir, ha demanat a les institucions d'un país sencer que actuïn per ells, que voti tothom, no? És a dir, nosaltres la lectura que fem és aquesta. És a dir, si això havia de ser una cosa de només Vilaseca o Salou, era tan senzill com amb la planificació vigent, els inversors, anar ahir a veure l'alcalde de Salou, el hooligan, que li dic ja, anar ahir, escolta'm, volem fer això, una llicència d'obres. I demà mateix comencen a construir el que hi havia permès fins a, abans de la modificació normativa. Llavors sí que estaríem parlant d'una cosa de només Vilaseca i Salou, però no és el cas. Llavors aquí han de votar tothom, els dels terrenys, els de l'aigua, tothom. Se sap la plusvàlua que hi ha hagut i els anys que han estat des de que van aconseguir els terrenys, van fer l'expropiació, fins ara que els tornaran a revendre? Xifres del preu dels terrenys es fa difícil comptar-les, eh? Tenim alguns números que ha fet algunes persones. Ara, per exemple, s'estipula que el cost de construcció, que no tanmateix de la compra, està en 2.235 euros al metre quadrat. La construcció de tot, com a tal. No, això, preguntar a veure... L'increment de valor. Quin rendiment els hi ha donat aquesta inversió en terrenys? Home, segur que moltíssima, perquè si considera... No ho sé, els imports, però si consideres que es va expropiar a preu públic i el que se'n pugui fer ara, no sé de quina xifra estem parlant, però segurament haurem de multiplicar per més d'un zero. Segurament. Des de l'any 89 fins ara han canviat molt les coses, sens dubte, però les xifres concretes no les tenim, en aquest sentit. Espera, digui Pep, no, alguna. Més que una pregunta, una reflexió. Abans, el que comentava el Ricard, que sí, ja, fa molt de temps ja, fins i tot els pagesos que hi eren allà ja reclamaven aquells terrenys que no estava edificant, i la mateixa PortAventura va haver d'enderrocar arbres i justificar que havien de fer uns camps de golf. Que van fer perquè... El 2006. Expropiaven els terrenys i els retornaven als pagesos, sí. És a dir que això ja fa molts anys que hi ha una lluita per tal de recuperar-se tot allò. Faré una reflexió en el sentit en el que el document aquell, el contracte aquell que no era efectiu, ni vinculant ni res, i fins i tot el síndic va dir que no servia per a res, i la foto aquella que has posat al Mas, al Feiner, etc., que darrere tot això són aquests els que estan controlant i realment es volen dur el gat a l'aigua o es volen emportar el pastís. Són els poders fàctics que darrere tot això són els que volen aprofitar-se'n. I són els terrenys de la Caixa i tota aquesta màfia que realment se durà pues, tot el benefici econòmic i especulatiu i dels terrenys i dels recursos. Clar, planteja aquestes situacions en el sentit en què el projecte que volen fer de casinos ja és un negoci que tothom s'està queixant perquè no és un model ni social, ni econòmic, ni de cap tipus viable per a la societat. I després, a més, es planteja aquest referèndum que, com molt bé has plantejat, has dit que no saben ni ells, perquè un sortia per una banda, l'altre per una altra, i molts plantegen el que sigui un referèndum territorial. Per què? Perquè d'aquesta forma poden aprofitar el populisme de que hi haurà llocs de treball, etc, etc. Clar, el que s'ha de reivindicar, si realment sortís un referèndum, el qual jo no sé si es farà o no es farà. No es farà, no ho crec. Tinc els meus dubtes en tota la veracitat que pugui haver en aquest plantejament, o en aquest fals referèndum, si hi ha, que es pugui fer. Clar, si es planteja, realment es plantejarà d'una forma molt populista i per tal de que surti a favor, perquè qui ara mateix està controlant les institucions
són poders que realment Partit Socialista, Convergència, etc. És a dir, que són organitzacions institucionalitzades que volen pues, donar aquell benefici a aquells poders fàctics que realment el tenen. I era aquesta és la reflexió, més que la pregunta, però que tinguem en compte que realment qui hi ha darrere tot això són la Caixa, mm. i, bueno, les màfies, com us comentava. Com Melco. Etc, etc. Mm. I que només fan que jugar amb l'especulació i, bueno, i aprofitar-se'n de recursos de tot tipus. Jo, a veure, el tema del pla director, que hi va haver, les al·legacions es van... El setembre es va publicar el DOC. Termini fins al... Es va ampliar un mes. Sí, però em sembla que es va acabar el desembre. Sí, el desembre es va acabar. El termini de presentar al·legacions a l'aprovació inicial del pla director. Evidentment, suposo que no se'n deu haver contestat. No s'han contestat. Referent a això, hi va haver, abans de presentar, d'esgotar el termini, hi va haver la jornada aquella un dissabte, tot col·legis professionals, enginyers, arquitectes, economistes, ambientòlegs, i no sé qui més. Ambientòlegs no, que no, no ens van voler, en sèrio, ens van... Però geògrafs sí. Geògrafs sí. Ets ambientòleg? Sí. Molt bé. Bueno, doncs el de geògrafs. Geògrafs sí. Jo vaig quedar molt sorprès de que la resposta va ser pràcticament unànime de tots els ponents, pràcticament unànime, de denúncia de les deficiències tècniques que tot aquest pla director comporta. És a dir, des del punt de vista econòmic no s'aguanta per enlloc, des del punt de vista d'ambientòlegs i de geògrafs tampoc, evidentment, des del punt de vista arquitectònic tampoc, hi ha uns problemes de mobilitat importants, no només el tema de l'aigua, sinó també tot el tema de mobilitat, dels accessos. A nivell arquitectònic, doncs, vull dir, la imatge, diguéssim, de tot això, que te la puguis arribar a imaginar una vegada construït, doncs és una imatge bastant esgarrifosa. Si no recordo malament, hi ha algunes torres que arriben a l'alçada d'uns 70 del metres. Del Shambhala. 70 metres. Més. O potser més. Sí, vull dir, molt altes, molt altes. Sí, sí. I, bueno, en general, vull dir, molt, molt malament. Després, això per una part. Sí, no, però és que un moment, a nivell tècnic, hi ha hagut sempre molt discurs crític, i no només ara, amb la discussió sobre el pla director. El seu dia, quan el Parlament va fer la modificació de la normativa que us deia, es va crear una comissió parlamentària, es van portar a compareixer fins a 20 persones, entre les quals hi vam anar nosaltres com a plataforma, i més o menys hi havia unes 10 persones doncs, de gaire tècnic i unes 10 persones de gaire polític. I era ben clar. Qui sortia a favor defensant-ho fèricament? Aquestes 10 de caire política, evidentment. I les de caire tècnic, doncs hi havia algú que potser ho deia més amb la boca petita, però tothom posava sobre la taula dubtes molt importants sobre les rebaixes dels impostos, sobre que si s'hagués de fer un pla director per això ho tiraran endavant. I la llei va tirar endavant igualment, no? Sí, sí, no, fins i tot el mateix director general va dir que la redacció d'aquest pla director era un mandat polític. Vull dir que és a dir, es va voler desvincular tècnicament de les crítiques que allí se li estaven fent per totes les mancances i problemes que tot això podria arribar a generar. Llavors, una altra cosa, referent al tema de l'Incasòl, a veure, l'Incasòl ha sortit aquí, a la meva manera de veure, com a pantalla, però clar, l'Incasòl està arruïnat. Sí, sí. L'Incasòl és una empresa pública que depèn de la Generalitat, vull dir, la Generalitat està arruïnada, vull dir, l'Incasòl està super arruïnat. És a dir, que quan venci aquest termini, doncs l'Incasòl no pot fer front a no, això. No pot comprar, vull evidentment. No ho pot comprar ni ho pot tirar endavant. Vull dir, un pla director d'aquests, si les lleis no es canvien, s'han de tirar endavant, tots d'una vegada, és a dir, no es pot fer per fases,
per tant és un projecte únic i és clar, això són moltíssims diners només d'urbanitzar totes aquestes hectàrees per tirar-ho endavant. Per tant, si no hi ha empreses, melcos i no sé què, vull dir, això és impossible tirar-ho endavant. Vull dir que, vaja. I després també una cosa que també havia sortit que Melcos es retirava. No sé. Ara mateix tenen encara la prellicència aquesta demanada, per tant, fins que no la retirin s'entén que encara tenen l'interès. Sí, sí. Però hi havia una pregunta després. Havia sortit el diari de Tarragona que hi havia 55 assentaments arqueològics que desapareixien. Sí, això hi ha un informe dins el pla director en què diu això que dius tu. Al final el que s'acaba dient en aquest sentit és que bueno, si se tiren endavant les obres s'hauran de tenir en compte aquests jaciments, s'hauran d'estudiar bé i tal. Però simplement hi ha el llistat de tots aquests jaciments i tal. Sí, sortia unes fotografies... Sí, sí. No vol dir que siguin jaciments molt importants. Que se quedarien com a motiu ornamental. Havia lo que hicieron en Tarragona, en el mercat gran de que hi ha l'entrada? El parc central. Sí, sí, sí. Posa uns vidres i ja ho queda bonic. Sí, sí. Porque había un asentamiento que lo pillaba... Hay dos asentamientos. Hay un... que se ve desde la carretera. Una torre d'aquelles. Cuando los romanos hay una torre de vigía que está allí. Sí, sí, sí. Volies comentar una cosa, no? Sí, quería hacerte una reflexión o algo. Y esto. Tú has hablado de que se expropiaron los terrenos en el 89, se empezó antes, empezó bueno, unos años antes. Ya venía de enrere. Cuando, porque si veis la fecha coincide todo con el Disney World. El Disneyland primer había de venir aquí, sí, abans de París. Aquí o Gerona, era aquí o Gerona. Y ahí es donde se empieza a chamucar el plan. A partir de ahí se buscan uno que es el de la cerveza Pulse de Estados Unidos, correcto. El primero que viene, sí, sí. Que es el primero que falla. Y ahí ya se empieza a incumplir, porque tú expropias una cantidad de terrenos, que no sé los miles de eso, pero nada más ocupas con el Por Aventura el 25% de todo el terreno, no llega al 25%, con lo cual el otro 75% se queda muerto. Sí, sí. La ley dice que cuando pasa no sé qué tiempo, ese terreno hay que recuperarle, si no supera no sé qué cantidad, que no se ha hecho, es cuando se inventa el invento este. Per això després van fer aquest pla parcial, per fer els camps de golf i aquestes històries, per dir que han fet alguna cosa. Lo que está claro que el terreno está apropiado, está ahí, y ahora lo tienen que hacer. A mí me parece mal que hagan un sitio en Cataluña, en España, donde queráis, en Salou, que vivimos en Salou, de ludopatía. Y más ahora quejándose que primero trajeron a todo el Salou Fair, que era fabuloso, iba a llenar Salou Fair de turismo, y ahora ya no lo quieren, ¿vale? O sea que es lo mismo. Los terrenos están expropiados. Algo van a hacer ahí. Que sí, sí, no, eso... Y como están y que hicieran para hacer barbacoa a la gente y que vaya a hacer caso. Así, pero todos, ¿eh? Desde de salud hasta... ¿Cuál es el problema que hay? El problema es que hay que cuando se expropió ya se cuidan mucho con la ley de costa y no tocar toda la zona de la playa larga. Eso no está expropiado. No, evidentemente. Y hay unos 600.000 metros que son donde van parte de hoteles y un puerto deportivo encima. Pero van condicionados con todo esto. Sí, sí. Bueno, yo cambiando el tema para no meterme en todo el tema histórico. ¿Qué pasará si el día en junio vence ese contrato que dice? Sí. Incasol tendrá que devolver. No, es decir, los terrenys no son de l'Incasol, ¿eh? Es decir, los terrenys... Tienen una acción de compra. Correcto. Con lo cual volverían a la caixa. Tornarían a la caixa. Se volvería. O sea, es que no está pagando ningún tipo de impuesto. No. El Incasol no está pagando res. En principio, amb el contracte aquest que davant no hi ha condicions econòmiques. La caixa té els terrenys i punt. I amb això no paga res. Home, sí que els paga, clar. Els seus impostos els deu pagar, vamos. Vull creure que sí. I ara jo, la pregunta política, eso es una, y ¿qué pasa con Esquerra? ¿Con? Con Esquerra Republicana. Porque Esquerra fue la que aceptó esto. Sí, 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 sí. Y ahora la que está, ¿qué hay? ¿A qué va? Bueno, entrem en el tema polític, si vols. Se romperà, no habrá Barcelona World por Esquerra, porque lo del referéndum, tú has dicho bien claro, dices, referéndum com vas a previstar en català, però no acaba en castellano. No, com vulguis, no. Me costa parlar en català. Cap problema. Si haga el referéndum, si en Catalunya t'ha d'un referéndum sobre una ludopatia, pues habrá que hacerlo sobre si Tortosa quiere ser la quinta provincia, a lo mejor. Que también
No, vaya, si hi ha temes a consultar, n'hi ha molts, vull dir, no, a veure. Pero sí que se puede hacer una consulta en, que lo pueden hacer en Villa Seca, Salou, en la zona afectada, y sería vinculante. Amb la llei de consulta se pot fer, sí, bueno, sí, i tant. Yo espero que no lo hagan, ¿no? Porque como me ha dicho aquí el compañero, lo que están haciendo es están jugando con la sensibilidad de la puta crisis y con el puesto de trabajo, sí, sí. más lo otro, y es lo que están jugando, nada más que están jugando con eso, no están diciendo ni que va a haber nada económico, ni que van a bajar el IBI a todas las poblaciones de allí, ni que van a hacer como donde hicieron las petroquímicas en Perapor, los pueblos esos que no pagan impuestos y tienen la fiesta gratis, y eso es lo que están diciendo. Pero si lo que me preocupa ahora, ¿qué pasa con la Esquerra Republicana? Porque ahora lleva dos meses que sí, que no, bueno, ahora ella sí que firmó, ella sí que fue la punta de... Bueno, a última hora Esquerra Republicana no va votar a favor de la llei aquesta, eh? En el tràmit de comissió parlamentària... Esquerra ha dicho con Convergencia, sí, bueno, está diciendo que acepta la sábana de la cama. ¿No? Sí. És a dir, en el tràmit de la comissió parlamentària, fent aquest discurs de anem-ho a millorar, no? Anem-ho a fer el millor possible, però no dir que no, no? Van anar amb aquest discurs. Tot i que al final el seu vot va ser en contra, el Parlament. I ara, bueno, per lo que sabem, i nosaltres com a plataforma hem anat a parlar amb Esquerra Republicana, i ells ara estan per admetre que, bueno, que ara ells estan en el govern, a dins de Junts pel Sí, i ells diuen, pues, que això va ser un error. Com se va tramitar el com, eh? Com es va tramitar això amb l'anterior govern i que per tant tenen un marrón a davant que l'han de corregir, vale? Amb el sentit de anem-ho millorat, mirar els casinos siguin la mínima expressió, no diuen treure'ls, eh? Diuen que sigui la mínima expressió, a modificar el pla director, no sé quines històries, però es troben amb una convergència que, bueno, ara mateix encara van a la defensiva amb aquest tema. Clarament. I s'ha vist, i es va veure ahir al Parlament, eh? El dimecres que es va votar una moció, i avui hi havia entrevista al Diari de Tarragona i ahir. Però se podia tombar, eh? Sí, no, és a dir, Catalunya Sí que es Pot, la CUP... No sumen, eh? Ara? Sí, sumaria... No, perquè el PSC, el PP i Ciutadans se sumen a Junts pel Sí. Saps? Però bueno, nosaltres ho diem ben clar, és a dir, si es vol modificar o si es vol parar, el govern ho pot fer. Per què? Perquè el pla director està en tràmit, les llicències de casinos no s'han donat, és a dir, per tant, no hi ha cap dret garantit a ningú, per tant, no s'hauria de pagar a ningú, res, a cap empresa Hard Rock a dir, doncs pagueu-me 1 milió d'euros perquè no m'heu deixat invertir, no. No hi ha res que aquesta empresa pugui dir que això ja estava tirant endavant, que ells han fet ja una inversió prèvia, no? És a dir, si realment se vol canviar, es pot canviar això, no? I si el govern, l'última que sabem és que, doncs, potser volen fer una modificació de la primera versió del pla director, si la fan, el tràmit ha de començar de zero, el pla director. Perquè si hi ha una modificació important, que és com la que diuen que segurament hi haurà, això vol dir tornar a començar de zero amb el comptador. I aquests inversors foten al camp segur, eh? Vull dir, no esperaran 2 anys més ara a tramitir el nou pla director, evidentment. Algo s'inventarà. Jo sí, no, sens dubte. Qui realment ha sortit ja guanyant, hi ha hagut canvis legislatius, ja hi són, i els terrenys s'han revaloritzat. És a dir, que això ja són coses que realment han fet que aquell... Sí, però i sortiran guanyant la Caixa si ho ven, eh? Si ho ven. Si no ho ven, bueno, no sé què dir-te, eh? Però està posant allà... Perquè la Caixa, fixa't què està fent aquí, la Caixa està marxant. Perquè la Caixa tenia accions a Port Aventura, se les ha venut totes, no en té ni una ja. L'únic que li queda són aquests terrenys. I què fa? En comptes d'entrar en el negoci de Barcelona World, com el seu dia va fer en Port Aventura, en comptes de fer això, no, es ven els terrenys i fot el camp. La Caixa, és a dir, no té un pèl de tonta, coses com sigui, ni sap perfectament on posa els diners. I aquí què fa? Aquí fa vendre els terrenys. No, no. Jo estic convençut que la Caixa tard o d'hora, no sé per què. Sí, però estan movent perquè aquí es faci, s'acabi fent alguna cosa. Serà Barcelona World o serà el Disneyland Tarragona, no ho sé. Sí. No? Al final potser només fan apartaments, però es vendran i... Sí, no sé. Jo què sé. Sí.
que se llega hasta que quede pobre. Si eso fuese así, imaginaros lo que se podía hacer en toda Cataluña. Llegar a la Generalitat, hacer planes directores de esto, de CRT, en Leri, de no sé qué, esperarse 15 años, luego peculiar y hacer chalet. Uh-huh. Eso tenía que poder ser. Bueno, al seu dia, quan això es va tirar endavant, quan se van expropiar els terrenys, quan se va fer Port Aventura, el que llavors era un dels directius de la Caixa, que ara va passar doncs, a altres empreses, aquí van dir que el negoci estava en el totxo, és a dir, en fer xalets, en fer cases i tal, no estava en fer parcs temàtics. Això ho van dir el seu dia amb unes declaracions públiques que estan al diari, eh? Però vull dir que ara no, però el seu dia ells anaven per això, i la modificació del pla parcial del 2006 anava per aquí, no? I això ara es manté, vull dir, això no canvia, això encara es podria fer, tot aquests són els xalets que dèiem, encara es podrien fer, vull dir, si algú ho posa, si algú ho paga. Jo no sé qui que ho farà, o si hi ha algun govern d'izquierdas, un marxista-leninista, però lo que no puede ser, lo que tenía que ser es como cuando hubo, ¿os acordáis? Hace 10, 15 años que había tantos incendios y se sacó la ley de que aquello... Ajá, sí. Si se propiedad de un terreno no lo puedes utilizar para coche, se acabó. Y eso tenía que revertir o revocar de alguna manera. En el momento que tuviera una casa para vivir, tendría que poder revocar dentro de unos terrenos expropiados, joder, porque es expropiada gente, que te lo han quitado, que entonces le está dando la razón al capital. Mañana no saco una ley, voy de Cataluña en Lleida y hago un no sé qué, luego no lo hago, luego voy a un ladrillo. Ahora es que me ha sido quedando siempre. Sí. Tiene que ser, yo qué sé, para sacar la bomba. Per la gent normal, el més important d'aquest projecte és els llocs de treball que es crearan. Però esclar, és una activitat molt, molt concreta. I no sé si hi ha estudis que hagin avaluat de si tots aquests llocs de treball se crearan mantenint la població que hi ha ara, o per crear els llocs de treball s'hauran d'augmentar la població i al final la tassa de paro quedarà igual que estava abans de fer res. Estudis en aquest sentit, com deia abans, no n'hi ha. No, és a dir, els propis inversors o la mateixa Generalitat no ha fet aquesta feina. Els llocs de treball d'on vindran? Pues les empreses sabran d'on els voldran treure. El grup Veremonte, al seu dia, ja no, però van arribar a fer una borsa de treball a través del Servei d'Ocupació de Catalunya. El Servei d'Ocupació de Catalunya tenia una carpeta al seu servidor específic de currículums per Barcelona la World, no? En diferents municipis hi havia, com aquí diu, una bústia de currículums per Barcelona World, no? Però torno a dir-ho, en això, en aquest sentit, no està clar. I no s'han posat xifres de realment de quants llocs de treball per la construcció, quants llocs de treball pel que seria el funcionament. Cal recordar que, per exemple, els casos d'aquí Reus, quan se'n va fer l'hospital de Sant Joan, molts treballadors que van venir aquí eren treballadors que venien de Portugal, me sembla. Vull dir que aquí, aquesta gent, per això, si volguessin, ho podrien fer perfectament. Perquè no hi ha cap normativa que tu et digui, no, és que els treballadors que faran això només poden ser a Tarragona. No hi ha cap normativa que això... I no, és a dir, no seria legal fer-ho, això, en aquest sentit. Per tant, aquí evidentment es juga molt amb el tema del lloc de treball, perquè evidentment la situació és la que és, no? Llavors, l'altra reflexió que feies, no? La xifra d'atur se quedarà igual o no? Nosaltres en aquest sentit diem una cosa ben clara. Si les comarques aquí a Tarragona són les comarques doncs, que tenen doncs, una destinació turística tan bona, no? Que actualment hi ha, no? Salou, PortAventura, no? Que genera tants llocs de feina, suposadament, no? Tenim dos polígons petroquímics, el més important d'Europa, pràcticament. Tenim tres centrals nuclears, que també generen un munt de llocs de feina. Tenim tot això, com és que tenim la taxa d'atur pràcticament més alta de Catalunya. I a més, si mirem xifres econòmiques, què veiem? Que veiem que tenim una contribució per càpita més gran al PIB, però una renda per càpita més baixa. Escolta'm, alguna cosa falla en aquest sentit. És a dir, sí que s'està generant llocs de feina, sí que s'està generant activitat econòmica, però la renda per càpita i les xifres d'atur segueixen sent la renda per càpita molt baixa i la xifra d'atur molt alta. Per tant, apostar per projectes que l'únic que fan és continuar amb el mateix model, posem en dubte realment que això sigui el futur a nivell laboral i econòmic. Però
no sé si estàs d'acord amb mi que si el tipus de treball que es crea és un treball que pot fer la gent d'aquí, és un lloc de feina que es crea, és un parat menys. Sí, sí. Si és un tipus de feina que la pot que es fa vindre gent de fora, cada lloc de treball que es crea no treu cap parat, a més incorpores una família nova a l'entorn, no? D'aquesta nova activitat que vol fer. Sí, sí. Que realment no es guanya res. Correcte. Perquè has augmentat la població, no reduir ni un sol parat. Sí, sí. Home, l'experiència la tenim amb tot el de la bombolla immobiliària, el del totxo. Què va passar? Home, vull dir que la majoria de treballadors de la construcció eren gent que venien de fora. O sigui, xinesos, n'hi havia un fotimer. Portuguesos, també. Fins i tot pakistanesos, etc. Vull dir que, clar, aquesta gent majoritàriament ha marxat, alguns s'han quedat, però totes aquestes empreses inversionistes, si la llei no els hi prohibeix, el que portaran el que portaran serà pues, gent de fora a preu el més barat possible i quan s'acabi s'ha acabat. És a dir, que tot aquest cuento dels llocs de treball, si no van acompanyats d'una legislació, no, és que aquí s'ha d'anar a buscar prioritàriament gent d'aquí, etc. Tot això és mentida, vull dir, passarà el que dius tu. Contractes tirats... Sí, no, ara mateix gent, el conveni que hi ha amb el sector del joc tipus, és precari, eh? Gent sense aquest tipus d'especialització i ja està, i vull dir, i això és el que serà. Però s'hauran de crear escoles, hospitals, per la família de tota aquesta gent. Ah, clar, llavors sí, per contrapartida, tindràs, doncs, vull dir que la sanitat es col·lapsarà, les escoles es col·lapsaran, etc. Vull dir que... Però hi ha una pregunta? Volia preguntar-te dues coses només. Però he anat una mica de tard i no, potser no he perdut alguna cosa, però bàsicament, i lligat amb el que deia ara ella, que si des de la plataforma o com a la població ja assumim, diguéssim, que es farà un Barcelona World o algun sucedani, i que si és que no, que quines alternatives oferim, no? O què podem fer que ofereixi més que aquestes vegades de feines que diem, però que al final és més que uns espais verds. No? Sí, sí. En aquest sentit, nosaltres com a plataforma també ho diem molt clar, eh? És a dir, creiem que la nostra funció fins ara no ha estat la de plantejar plans B, perquè en prou feines teníem entendre que era el pla aquest. Tot i així, ara aquest és un dels temes que sí que estem plantejant ja. Per exemple, ara doncs, uns alumnes de la facultat d'aquí Reus van fer doncs, un estudi sobre alternatives al Barcelona World, o com fer alguna cosa però que no sigui el que ara se planteja, i alternatives que evidentment doncs, també generen llocs de feina. Evidentment no en generarà 20.000, però és que Barcelona World tampoc en generarà 20.000, eh? Però crec que passen per comprar els terrenys a la Caixa, per exemple. Bueno, o poden passar també per convèncer a la Caixa de que faci alguna cosa, no? Que no sigui la Caixa que marxi, no? És a dir, opcions, jo crec que n'hi hauria moltíssimes aquí, no? I en aquest sentit, nosaltres també ho hem dit clarament, eh? I aquests terrenys, com que es van expropiar ja per aquests motius, i el Pla Territorial Parcial del Camp de Tarragona des del 2010 també ja diu que la vocació d'aquests terrenys han de ser un ús turístic i tal, nosaltres no som els que diem anem a salvaguardar aquests quatre pins que hi ha, i no. Bueno, no ho sé, a veure, vull dir, en aquest sentit alguna cosa s'hi faràs, més segur, no? Però la qüestió és a veure el què. I aquí en el què nosaltres diem, bueno, d'acord, nosaltres podem generar debat, i de fet ara l'estem començant a coure sobre això, sobre què podem fer si Barcelona no es fa, però també el que demanem és que si el seu dia hi va haver un govern de la Generalitat, que ha de treballar per tots, que van voltar mig món per anar a buscar Melco i Hard Rock, que també ho facin per altres inversors i per altres tipus de coses, no? És a dir, que quan pensin en Salou i Vilaseca, es diguin, ah, anem a buscar Melco i Hard Rock, no? Escolta'm, intenta treballar per un altre model, no? És a dir, ells tenen la capacitat i els tècnics i tot el govern de cara, si volen. Bueno, això és l'altre. No? Però vull dir que qui té la capacitat de plantejar, doncs mira, podem fer això, que tenim aquesta gent que hem anat a veure, o tenim això que tenim... Bueno, també poden ser ells, també, eh?
Però què vull dir? Sí, sí, nosaltres com a... Com a ells tenim a Barcelona. Sí, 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 però aquí estem. Aquí estem. Aquí estem. Bueno, això que estaves dient de creació d'empleo. Actualment, el director general de no sé què d'empleo d'empresa, qui és? El Bull de Ulls. I el seu escolanet, el Aregio, sí, el Jaume primer de Tarragona. Sí, sí. Esta gent ha de crear empleo i empresa, no. Ja no tinc res més. No, no, sento tota raó. Bueno, no sé si teniu algun altre dubte, si no, doncs evidentment en continuarem parlant, tot i que jo personalment ja estic ja cansat de parlar d'aquest tema. Tenim una pàgina web, per... Sí, sí, tenim pàgina web, sí. Aturembcnworld.blogspot.com i el Facebook i el Twitter i també anem posant coses. I gràcies. No?